Visitant la ment d'una persona autista. No saps mai on et pot portar? Prema un interruptor. Molt bé, doncs anem a seguir amb aquesta aventura futurista. Anem a veure les missions que tenim, que m'imagino que són... Find Lina Nowak, aquesta és la nòvia d'aquest bon home que hem trobat aquí, l'Amir, no? Aquesta. His wife, sí. La seva dona va aconseguir escapar, sí, això ja ho vam veure. The Dream Eater showed me... Vale, The Dream Eater és el que utilitzo per ficar-me a les ments de les persones. Vale, els tatus... Sí, els tatus que estan al pati. Vale, i a part d'això... Might be a good idea to scan the Nowak apartment for any additional clues. Ah, no ho he acabat, això? Bueno. I després hem d'investigar els apartaments aquests que pertanyen... Ui. Ah, no es pot tancar. Pertanyen a gent amb els quals traficava drogues aquest bon home. Els hi donava. No sé, a veure si saben alguna cosa. Ai. Val, doncs anem a veure si ens deixem alguna cosa per aquí. Joan... Ja ho hem vist, no, això? Ah, me l'he quedat. Doncs no sé què més queda per veure aquí. Tot allò ja ho vam mirar... Ai. Aquí al llit? Ah, és aquí. Que no ho havia vist. A veure si hi ha alguna cosa més per aquí. Ostres, són unes sabates de nen, no? Que tenien un fill, aquests dos. No havia vist això? A wedding tattoo on his left hand. This could help me find the woman I'm looking for. Wedding tattoo... Sí, em sembla que només em quedava això. No, això ja ho havia vist. I això són els pèls de la bèstia aquesta. També... Val, doncs em sembla que ja està. Ai, encara em surt. Estic confonint de botó tota l'estona. Ep! The only thing that was keeping him alive. Una vàlvula per al cor. Ep! Any additional clues? No, nano, no sé què més vols que miri. Sí. Ah, vale, tot això no ho havia marcat, no? I per això... Credit sheet... Bueno, ja està, ja m'he cansat, però... Vinga, va, doncs anem primer... Ah, ostres, que aquí també hi havia coses, coi. Helena Nowak, la dona. Identity card. Ostres, té la targeta d'identitat aquí.
Chiron Corporation ID. Sí. Low-level clearance, but still valid. Val. Ara sí, Bé, doncs primer de tot aniré a l'apartament. Leaving the crime scene. Pursuing a lead. The victim's wife could still be in the building. Bé, estic parlant amb el meu diari personal. Val. Doncs això. Que un... 105, 114... Un era el 112. Vale, tots aquests ja me'ls havia mirat. Em falten els de la banda aquella. Era per aquí? Què? Una altra foto. Aquest no se m'ha costat, bueno, és igual. Les fotos em sembla que deu ser una missió secundària o alguna cosa així. Mira, la tenda de tatus. Val. Sensi... Tots aquests ja els havia vist. Ah, això ho havíem vist en el records de l'home, oi? La veritat és que m'he perdut bastant. Hi ha un mapa per aquí? No m'he aclarit massa. Em sembla que aquest és el que ens havia obert la porta del lavabo. Vale, i aquest és el lavabo famós. Va, estem anant bé. Aquests ja havia parlat amb ells, no? Sí. Em falten... I va. Passat? Què coi ha estat això? Punyetes? Crec que és un altre lavabo? Ah, està tancat. Val, doncs seguim parlant amb els veïns, que a vegades em diuen... Val, no puc parlar. No puc parlar amb els veïns perquè aquí, en aquest cas, no hi són. Val, necessito... No hi ha cap mapa per... Ah, aquí hi ha un mapa. 112, 113, 114... Ai, sí, era aquest. Era el 112, oi? Sí. A veure què m'expliquen. KPD, I need to talk to you. Look who's here. The leech that's been skulking around the building. Com ho saps? News travels faster than shit. Sí. If you know where to look. Is this where you tell me you got eyes up my ass? You ain't that pretty. Besides, ever since the lockdown, I've been kind of busy. Okay, smartass. Tell me, why am I still standing here? Okay, Slimeball, you found Amir's little stash and the fucktard used our names on the merch. Sí. Close enough. Apartment numbers. Oh, busted. Let's call for backup. Oh, wait, you tried that already. Screening my calls, are you? Why don't you take a break and go heck És yourself? un hacker. Officer, please. What you're talking about is highly illegal, not to mention unethical. Let's just say, I'm a concerned citizen with a very particular skill set. I'll turn a blind eye to the monkey on your back if you put your skills to work at restoring my comms. What if I could? As long as we're under lockdown, this is a complete dead zone. Ja m'ho But imaginava. I've been scanning the internal network for signs of the AA glitch. Come again?
The double A glitch, you know, the algorithm that makes the nanites go berserk on their own host, as in why nanophage happens? And? Nothing so far. Well, hallelujah. Look at you, an optimist. All bets are off until I finish my scan. You know what? The way things are, you're wasting my time. So I'm letting you off the hook. Really? I mean, great. You know, for a leech, you're not a half-bad fucking guy. No sé si he posat l'opció correcta. Ui. Bé, ja he investigat aquest apartament. És un hacker, no té res a veure. Em falta anar al 209. Però abans, potser parlar amb... Què diga? No. Potser parlar amb la resta d'apartaments i a veure si em diuen alguna cosa més. Dan Lazarski, KPD. Is anyone in there? No. There's no one here. Did I not hear a pretty little girl just now? You okay? Your parents not home? No, just me. What's your name? Paulina. And you're Dan. That's right. How old are you, Paulina? 34. 9, you silly. Ui, ui. So you're all alone in there? Yes. Paulina. Well, not really. I'm playing with Pieta. Your little sister? No, she's my friend, silly. From school? No, she's a special friend. Ja Only I deia can que see li her. faltava algú en aquesta. Ah, that kind of friend. I had an invisible friend too when I was your age. Ah, un altre. Called him Tom. Pieta thinks you're full of shit. Are you upset? Will you be all right? I'm scared. The lights went out. It's just a power outage. The building's not feeling well. Sí, per dir-ho d'alguna No! manera. Something is happening. I feel weird. Ui, Paulina, li han donat Stop it! drogues. I can't. It won't let me out. what's going on in there? 1074. 1074. Quina cosa més estranya. 1074. Strange little girl. Investigate the other apartment? Maybe a code to another apartment, but which one? Curioso. Chiron, let's do you more. Let's you do more. Ep. A veure si és el codi per entrar aquí. Sí, perquè més no té pinta que hi hagi ningú. 1074. Let's give it a shot. Com sap el codi d'un altre apartament de la nena aquesta? Oh, pues res, estic trobant aquí missions secundàries. Què coi? Electrical switch. Què és això? Ah, això era la... Vale, que quiero... Es un armario. ¿Qué coi? Ah.
Aquí és on es fan les festes de l'apartament, Què coi? Un avi i una nena? La nena deu ser de l'apartament del costat, potser. Ai, m'està posant nerviós. Aquí. I això. Així m'agrada. I aquí què hi ha? Ja torno a tenir una mica de línia, es me caso amb tot. Nope. Poc. Ara me'n recordo quan em va sortir un ocell viu d'un armari d'aquests. Ep. Regime selected. Doncs hi ha dues portes, anem per aquí primer, ara... Però és veritat, la F, És que és això? És una persona connectada a una màquina i tot això en un apartament on hi havia la música aquella. Aquest urbi... Ui! Buah, ja veuràs quan surti de l'ordinador. T'imagines que s'aixeca la del darrere? Paulina... Bandeja... Childhood disintegrative disorder. Also known as Heller's syndrome. Vale, o sigui que és una criatura en un cos d'adult. Childhood, m'imagino. Autisme. Sí. It is quite severe. To my knowledge, no early behavioral interventions were... Ha perdut la parla i habilitats socials. Es dubta que es pugui recuperar totalment, fins i tot... Fins i tot amb el tractament que li estan posant. No crec que la Paulina Madeja sobrevisqui... Un augment cognitiu, un procediment d'augment cognitiu... O sigui que el seu cos o el seu organisme ho rebutjaria. Dr. Alexander Sadowski. O sigui que no li donen esperances a que recuperi. From the session, no message of diapers. Val. Aquesta és donat al P. White box. Creus que pots entregar? L'última vegada que vam parlar... A lot of dreams. Em vas vendre molts somnis, però en realitat m'has venut una merda. Tinc els diners, la tecnologia, and the asset. To keep your hand up, so for the last time, is this thing gonna work? Funcionarà?
Si no funciona, llavors digue. Arribarem a un acord respecte a l'home que pot estirar el seu. No sé què serà seu. Bueno, no sé traduir-ho. Hit the reply button and give it a straight way work. Funcionarà. Un altre contesta yeah. I ara utilitza paraules. Funcionarà. Ho he intentat en un test virtual. Està perfectament funcional. No hi ha cap risc. Monitoritzaré el software des d'aquí. Un aspecte final de la teva col·laboració. Has mencionat que l'asset està en el 113. Assumeixo que has posat la màquina en un dels apartaments contigus. Necessito el codi d'accés que ens l'ha donat aquella nena. Dead bitch boy. And to give you my fucking password and get away with it. Ui, que bèstia. No m'he enterat molt bé de la conversa, però... Què és això? Sospito una mica de la nena de l'apartament del costat, o sigui, què pinta? Perquè la... Mal rotllo... La que té autisme deu ser aquesta, no? O potser la que parlava era ella a través d'una màquina... No sé. Ni idea. El joc aquell de l'aranya. Personal computer... This thing is fucking fried. The lockdown probably didn't do it any Això que em favors. pensava, Better not touch it. La màquina aquesta amb el confinament ha patat perquè se n'ha anat l'energia. Ja no sé en quin estat es troba aquesta dona. Hi ha alguna cosa. Són cables... Què és allò? Human body. Life signatures unstable. O sigui, està viva, però els seus senyals són molt inestables. Senyals vitals. Té el xip de la mateixa manera que tenia el nostre company Amir. Criminal record unresponsive. Hem to connect? No em diguis que podem entrar en la ment d'aquesta dona també. Los. Sí, sóc la dona ara. Vale, ens hem ficat a dins de la ment d'una dona que té autisme. O sigui... que és com si fos a la ment d'una criatura, d'un nen petit.
Ai, per cert, en aquesta habitació no hi hem entrat. Ah, va. Els armaris aquests estan buits. So, how was it? Intense. Where the hell did you get it? I know a guy who knows a guy. And there's more where that came from. If you'd finally get me that Class B upgrade, we could do this in a more pleasant environment. I told you, Ono, these things take time. Besides, it's more exciting this way. You rich people and your kicks. Ai. És un mareig de lloc. La música. Val. Augmentation is not an option. Suposo que estic en un hospital i ja hem dit que posar-li implants d'aquests robòtics, mecànics, inoperable, que no funcionaria amb ella. Entrar aquí. It's best to accept it. There's nothing we can do now. Oi, pobra dona, tu. Rain, rain, go away. Brain, go away. Sí, cervell, vés-te'n. Gas. Rain, rain, go away. Sí, aquesta és la ment de la nena. I ara és com si entrés a la ment adulta. Amb aquestes imatges tan tèrboles. Rain, rain, go away. What the fuck were you thinking, Ono? Who the hell is she? She's no one, just some brain-dead brat. She's got no relatives, no one to miss her. She's got what you need. What? You're fucking kidding me. Assuming this was possible, it can't be legal. Gray area. The tech is brand new. You want to wait for legal to catch up? Be my guest. God, this is insane. Fine. How does this work? We'll do the first session tomorrow, then another one, and another. In a few weeks, your mind should adjust enough for you to jump in. He bumped his head and went to bed. Terrorífic, la part d'aquesta. You're Paulina. Paulina ens diu. Enriqueta, where are you? I can't see you. I'm in your head. Sí que era ella, la Were de you l'apartament del always costat. there? What? No. The doctors always say I'm not well in there. I could never tell them to leave me alone. But you're talking now. How is this possible? I learned from you. Aquí tenim l'amic imaginari. Què? Em fa com regular, ara, això. Sí. Com més avanço en aquest estat, ara em fa recular. I això? Què ha passat?
Veus? Va canviant la figura dels... O sigui, hi ha com una gàbia aquí, No sé ben bé què és el que... Aquí brilla. Val. Què coi? No sé què coi estic despertant, Val, m'he carregat això d'aquí. Ah, mira. Ui. I m'ha sortit una altra foto. Les fotos aquestes ja no ho entenc, Vale, aquest no té botó. Aquest té botó. Hòstia, és molt terra i tot. No acabo d'entendre molt bé què és el que acabo de fer. Per què serveixen aquestes coses? Ah, si poses al darrere no et tiren enrere. Ah, amic. Vinga, va. Aquí hi ha un altre botó. You sure picked a fine time to grow a conscience. Shut up, Ono. You don't know what it's like. I can feel what she feels. I think she's getting better. There's no better about it. The girl's a fucking vegetable. Hey, don't even think about backing out of this. We had a deal. Right. Sorry, That reminds me. The paperwork went through. You are now officially a Class B citizen. You fucking serious? Yeah. I managed to pull some strings. Just report to the Assimilation Center and we'll get you squared away. Pieta, you're a fucking lifesaver. Yeah, that's me. Era no l'amic imaginari? M'estic perdent més? Ah, així. Què és això? Primer aquí hi ha un altre botó. Ah, no. Ah, no, és per tirar cap amunt. I aquí hi ha un cable que està ballant. A veure. Ah, està baixant la tanca d'allà al davant. Ui. Ai, què ha passat? Ostres! Ah! Per què no ha anat a parar aquí? What the hell?
No, que he caigut en un bug.